Excepte un home cobra més que tu per fer la mateixa feina. És normal, això ven. La publicitat mostra la dona com un objecte. No li donis importància i riu. Els acudits masclistes sí que fan gràcia. Concentració de rebuig fa poc menys d'una hora a Salt per l'assassinat d'una dona de 32 anys degollada a mans de la seva parella. Vigila la roba que et poses. No donis motius perquè et violin o et matin. La població s'ha aplegat. Recapacita. No hauries de ser lliure per interrompre un embaràs. Recorda, has d'escriure un missatge a les teves amigues quan arribis a casa de nit. Assumeixo-ho. Hi ha professions que no són per les dones. Les mateixes tasques, però 30 anys més tard, ell és al seu cap i ella continua a la categoria inferior. Resigna't, t'has d'ocupar de les feines de la llar perquè ets una dona. Alliberem-nos juntes de les imposicions del patriarcat. Dones amb tots els drets!